Escamot, nosaltres som membres del taller d'escriptura del Centre Cívic Joan Triadú. Aquest és el tercer programa que fem. El volem centrar en l'escriptura de textos breus, ja siguin contes, capítols d'alguna obra, ja sigui novel·la o biografia. Després ens agrada també que el text pugui ser entès com una autoficció a partir d'un record nostre, algun episodi vital o d'algun fet que haguem vist o viscut en primera persona o en tercera persona, i és una realitat ficcionada. Tot conte pot ser, té una versemblança, però pot ser un fet viscut real o inventat. Aleshores, doncs, ens agradarà compartir algun text, que pot ser un capítol d'un llibre, o un microconte, o un text poètic, o un article, o com un article d'opinió, un record redactat. Mm-hmm. Cadascú crec que hem portat algun dels textos. Mm-hmm. I podem començar també, com que estem situats a Vic, podríem fer algun text sobre la ciutat de Vic, o no. Bé, jo n'he fet un de la ciutat de Vic que recorda una miqueta, doncs, la meva infància, no? Algunes vivències que vaig passar, no? Si us sembla, us faig 4 cèntims. Diu així, diu: han passat anys, alguns anys, d'ençà de finals dels 60, inici dels 70. Quan t'hi passeges, aquells carrers adoquinats i estrets, és com si les parets et parlessin. El fred d'aquells hiverns i la boira espessa que a voltes ens acompanyava tot el dia no era excusa, i amb pantalons curts, panellons inclosos i motxilla a l'esquena, on no faltava el plomier, de dilluns a dissabte cap a escola faltava gent. 3 estances en un petit pis al mig del carrer Manlleu. Eren la seu del coneixement. A l'hora d'entrar, aquella escaleta es feia petita per encabir-nos a tots esperant que ens obrissin la porta. El nostre reconstituent era l'estufa de ferro colat, situada estratègicament al vell mig. A la part superior, les tapetes rodones de ferro, i al darrere el llarg tub que recorria i escalfava tota l'estança. La mestressa, doña Carmen, era geniuda. Les nostres orelles la recordaran sempre, i no pas per les ensenyances que per allí passaven. Valia més que no t'enxampés fent alguna. Baixant unes escales, accedíem a un petit pati on hom exclamava: qui vol jugar amb mi? Tots saltant, agafats per les espatlles i convidant a apuntar-s'hi. Quasi sempre acabàvem jugant a futbol, no cal dir que l'escola era sol per nois. De tant en tant, la pilota anava a parar a casa del veí, que per cert era un ferrer brut i malcarat, i si et tocava anar-hi a rescatar-la, et premiava amb una bona esbroncada. Era l'hora de berenar, el pa Bimbo de Rigó amb el típic formatget, la vaca que rie, renoll, allò sí que costava d'empassar. Era l'àpat habitual, tret d'algun dia que portava escudunyat de 3 colors. En ocasions comptades, a l'arribar a casa, podíem anar a la lleteria de la Rambla Hospital a comprar un iogurt, amb la satisfacció de poder, ben a poc i amb molta ànsia, enlairar les vores d'aquell paper d'alumini que feia d'embolcall el danone de vidre. Se'ns feia la boca aigua. Hi havia un dia, entre setmana, ara no ve el cap quin, que després del mercat de plaça, els paradistes tapaven amb lones verdoses la fruita i la verdura per resguardar-la pel dia següent. Renoi, aquelles caixes arrenglarades junt amb les lones formaven uns túnels que eren l'escenari perfecte per jugar al joc de l'amagada, o com també em dèiem, el mystery. A voltes, quan calia reconfortar l'ànim, enfilàvem el carrer Cloquer, sota la Pietat, i just a la carnisseria de la cantonada, per poc rals ens obcecaven amb una paperina tacada d'oli, que bé que se'ns posaven aquells greixons. Les repises que envoltaven les parets de la catedral eren indrets d'esbarjo habitual. Amb prou feines t'hi cabien els peus,
i estaven plenes de cagarades de colom. Es tractava de practicar l'equilibri i veure qui anava més lluny sense anar per terra. Quan s'apropaven les festes de Nadal, teníem que estar a la web per obtenir aquells calendaris de butxaca tan i tan especials. No es trobaven a tot arreu. Quan sortíem d'escola, calia córrer fusteries i tallers de la ciutat, i posar cara de bon nen aconseguint-los era tot un premi. Al dors es podien contemplar senyoretes primes de roba i de bon veure. Aquells calendaris eren més apreciats que les bales de vidre o els cromos de futbol. Al capvespre, abans de sopar, premíem el botó del moble de la televisió. Un punt blanc emergia en el centre d'aquella ennegrida pantalla, acompanyat del soroll que produïen les vàlvules a l'escalfar-se. Sols hi havia un canal, òbviament, blanc i negre. Sovintejaven les emissions de corrides de toros, boxa. Era habitual el tall en les emissions amb el típic «Rogamos disculpen las molestias en breves momentos», tal i qual. Amb la sintonia del «Vamos a la cama» s'acabava la jornada. I per si de cas, quan la cosa s'animava amb una bona pel·lícula, apareixien a la banda dreta de la pantalla una o dues figuretes en forma de roba, rom, i et feien anar a dormir. El diumenge al matí, sabates ben netes i missa obligada. Sort que a la tarda teníem l'entreteniment per excel·lència. A l'antic cine Canigó, del carrer Verdaguer, o bé l'Atlàntida, ens projectaven sessió doble. Abans de seure'ns, calia estar al cas que no hi hagués algun xiclet enganxat a la butaca. Primer, una de Tarzan, seguit a l'obligat nodo de propaganda del règim, i després el western, que acabava sempre amb l'aplaudiment del respectable, a l'aparèixer el sisè d'infanteria. Prima, aquell interruptor de ceràmica en forma de pera que teníem lligat al capçal del llit, posava punt final i donava pas a altres somnis. Vic, 1969. Ostres! Ho és tot. Molt bé. És l'època, eh? Són algunes de les records de... Ho has retratat, però... travessures. Sí, sí. I, bueno... Bueno, sí, és història. Sí, sí. Jo vaig a la cama, no havia viscut, però el rombo sí, eh? El rombo. L'Starky Hatch tenia un rombo i no me'l deixaven veure. Sí, si n'hi havia un, era fins una edat, sí. Sí. Dos, sí. Ja era, sí. Bueno, era totalment prohibit. Els dos rombos, sí, que es deia. Sí, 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 sí. I tant. Bueno, les coses d'abans. Sí, però... Això avui dia ha canviat molt. Ha canviat molt, sí. Molt bé. Sí, sí, ara, bueno, tenim la tele en colors, no, no ens prohibeixen veure res, en principi, no? A internet tampoc hi ha dos rumbes, tampoc. I la gent veu autèntiques violències. Sí, sí, de tot tipus. Ho marquen encara, la tele, ara, si hi ha algun punt que no es pot, no és per nens? Jo no l'he fixat, no, els canals convencionals. Em sembla que no, eh? I, a més, la gent, sovint, moltes vegades ja no mira la tele, mira altres... Bueno, sí que és veritat que de, tenen un horari que ja es pot parlar, es poden dir unes altres paraules. No sé quan és el tall de que està permès, però sí, no hi ha la marca aquesta dels rombes aquests, ni el vamos a la cama, ni tot això. Molts records, molts records. Potser avui està més censurat a les xarxes socials. Si tu vas penjar, depèn quina foto. Ah, ja. Sí, no sí, la pots sí. Pensar perquè ja surten uns mugrons, perquè ja surt el que sigui, sí. I en canvi pots veure violència extrema a la sí. Pantalla, o sexe a la pantalla, sí, no, a qualsevol franja horària. És a dir, que és curiós. És curiós. Mm-hmm. Sí, sí, és curiós. Mm-hmm. Bé, no ens hem presentat. Potser estaria bé que el text que hi ha dit és el del Xavier Serra. Tenim també el Carles Pla de Vall, Joan Rovira, la Teresa Viladamunt i jo mateix, Ricard Miravete. I Teresa, tens algun text, sí. Algun conte? Què ens portes? Tinc un microrelat. Crec que llegiré aquest. En tinc més d'un, però bé, ja trio aquest, va. És un microrelat que també és... aboca alguna... O sigui, el dic en tercera persona i que aboca un passat d'aquesta persona. I es diu Allò inoblidable. És dia de mercat i fa bon temps.
motius suficients per sortir a fer un tomb pel barri i omplir-se del bullici a les parades. Aquest pensament l'ha fet decidir a passejar pels carrers i gaudir d'un matí tranquil. S'atura al lloc que venen flors i de sobte s'embriaga d'emoció i somriu i rememora. És per la imatge d'un ram de violetes. No pot deixar de mirar-les. No hi ha un sol racó d'aquella casa que no guardi viu a la memòria. Com li plau recordar els anys d'infantesa, tan benignes i protectors. Les parets i els mobles banyats per la llum del sol, entrant pels finestrals, l'olor deliciosa provinent de la cuina on s'hi cuinava amb tant d'amor, el tacte dels llençols i les tovalloles, sempre suau i agradable, formen part d'un munt de detalls inesborrables a la seva ment. Aquella casa que la seva família convertí en una llar i la felicitat viscuda des que hi va néixer l'acompanyen a través del temps. Li va costar haver-ne de marxar quan era adolescent. A tots els va saber greu anar-se'n, però el trasllat a la ciutat el van fer per progressar. Mai ho ha acabat d'entendre així, però. I quan l'envaeix la nostàlgia, no pot evitar sentir-se a l'habitació des d'on veia el verd del camp i el blau del cel, i escoltava el murmuri del rierol i el cant alegre dels ocells. S'hi passava llargues estones. Era la seva estança preferida. Li agradava la finestra amb violetes. Aquest text ha estat inspirat per una pintura, un quadre, que es diu Finestra amb violetes. És una pintura, a veure si ho dic bé, de Stanislav Zhukovsky, del 1931. És Finestra amb violetes i és el que m'ha inspirat a fer aquest microrelat. Molt bé. Sí, és... Mira, és curiós, també m'ha fet pensar en textos de Kundera i és un escriptor de l'est, també, vull dir que va relacionat i no sabia que hagués inspirat això. Sí, no, pintura... Sí, és que, esclar, jo he vist... Així tu pots imaginar, però jo sí. He vist el quadre i, esclar, el veus i dius, ostres, sembla que et ve l'inspiració ja per escriure alguna coseta. I ja està. Però és micro, eh? És microrelat. Les descripcions molt detallades. Sí, bueno, és això, que vas mirant aquell quadre i sí. Ja t'hi trobes, no?, en l'ambient. Doncs ja està, era això. Carles, tu has escrit algun text, un conte, una narració... Seguint els teus consells, els teus designis. Tu em recordo. Va bé, perquè si no tens una pressió que tal dia l'has de tenir, no, potser encara estaria aquí pensant, va, ja podia poder parlar. Ja ho farem. Va, sí. Es diu, es titula Salvador. Quan el tingui llestit, els hi vendré els de la SEAT, deia mentre encapçalava el grup que avançava com podia entre andròmines caòticament col·locades al llarg del passadís. Totes les rampoines que anàvem trobant pel camí, fossin roda, porta, llum o pot, tenien un denominador comú. Estaven cobertes de teranyines, i per moltes contorsions que fessis, inevitablement se t'acabaven enganxant a algun lloc o altre. Però parem aquí. Crec que primer caldrà que posi una mica de context el record que ara esteu veient. Veieu aquell? El noi més petit del grup? El que va al darrere sóc jo. El que em precedeix és el meu germà, i després venen els nostres tres cosins. En total, cinc cosins que vivíem amuntegats, uns a sobre dels altres, a la casa enganxada a la d'en Salvador, que és qui lidera i l'únic que sap per on es pot passar per arribar al seu Seat 850, on ha instal·lat el seu revolucionari sistema de frens. Què us puc dir d'en Salvador? Ja el veieu. Edat, ni jove ni vell. Vestuari, boina encastada al cap, jaqueta verd oliva gastada, pantalons marrons massa curts i sorgits masses vegades, calçat espardenya de set vetes
i aquest escordent que té entaforat a la boca no recordo haver-lo vist sense. Bé, ara ja ens hem situat. Crec que ja podem seguir. Endinsar-se en aquesta casa era de ben segur la cosa més emocionant que m'havia passat durant les últimes setmanes. Les angúnies que passava cada cop que se m'enganxava una teranyina amb aranya inclosa eren sobradament compensades per la possibilitat d'explorar aquell paratge desconegut just al costat de casa. Entre murmuris i rialles ofegades, vàrem arribar al final del passadís i es va obrir un espai molt més ampli, alt i ampli, que bé podia ser considerat un magatzem. No era un espai ordenat, però era menys laberíntic i al vell mig, presidint-lo, hi havia un 850 de color granat sense rodes i amb la tapa del motor oberta, com si d'un animal escorxat es tractés. En Salvador es va dirigir cap al 850 i tots el vàrem seguir. «Què, nanos, què us sembla això?», va dir orgullosament, obrint la porta del conductor per ensenyar-nos l'interior. «Veieu?». Des de l'exterior de la porta va passar la mà a través de la finestra, oberta, tot assenyalant algun punt a l'interior del cotxe. Aquí, sota el pedal, hi ha instal·lat el dispositiu que ens havia apilonat per poder examinar el que ens volia mostrar, però jo havia quedat enrere i poca cosa podia veure. No m'interessava la mecànica, i com que per mi l'emoció residia en la possibilitat d'explorar aquell espai ple de trastos, vaig separar-me del grup i vaig començar a badar. A un extrem del magatzem hi havia una escala de mà que portava al terrat. M'hi vaig acostar. Des del peu de l'escala, pel forat que donava a l'exterior, vaig veure un edifici blanc de tres plantes, el segon pis del qual era casa meva. Aquí sobre és on té muntat el molí de vent, vaig pensar. El molí era un dels molts invents fallits d'en Salvador. Crec que el va construir amb la idea de fer-se la corrent. Des de casa en teníem una vista privilegiada i us puc ben assegurar que ni la ventada més forta era capaç de fer que aquella estructura malgirbada de ferro rovellat donés ni una sola volta. Un cloqueig em va fer desviar l'atenció. No l'havia vist de bones a primeres, però al costat de l'escala, amb un reixat metàl·lic i unes quantes fustes, hi havia construït un galliner. M'hi vaig acostar. M'agradava observar les gallines, veure-les caminar tot posant cautelosament les potes a terra, com si temessin despertar algú, i girant el cap sobtadament, ara aquí, cap aquí, ara cap allà, atenent una crida inexistent. Entre sons d'ungles esgarrapant, cloquejos i espolsades d'ala, vaig distingir uns grunyits. Un porc? No em va costar gaire trobar l'origen dels grunys. Just sota l'escala, el forat d'una porta donava pas a una sala il·luminada per una bombeta de llum grogosa i, evidentment, coberta de teranyines. Al acostar-me a la porta, un guerrer em va sortir a saludar i es va aturar a l'altre cantó del palet que li bloquejava la sortida. Ens vàrem observar una llarga estona, jo en silenci i ell grunyint i preguntant-se, suposo, si li acabaria donant menjar. «Veig que has trobat el porc! L'alimento amb lo millor de lo millor. Ja ho veureu, nanos, d'aquí uns mesos em faré els millors pernils que heu tastat mai». Era en Salvador. La comitiva de cosins, ja informada dels detalls de l'invent, es dirigia una altra vegada cap al carrer. I jo, una mica desgrat, vaig seguir-los amb la recança de no saber si tornaria a tenir l'oportunitat de seguir explorant aquell submón. Doncs ja l'heu vist. Aquest és el meu record. Però espereu. No marxeu encara. Això no s'acaba aquí. Com si fos una pel·lícula que quan surten els títols de crèdit i el públic ja desfila cap a la porta, es projecten les últimes escenes, aquest record té un apèndix. Seieu, sisplau. Com no podia ser d'altra manera, l'invent d'en Salvador no va funcionar. I al quedar-se sense frens va encastar el seu 850 contra el marge de la carretera sense més conseqüències que una costosa reparació. Però vet aquí que el fet més excepcional és el que li va passar amb el porc. La bèstia, després de ser tipada generosament durant mesos, havia anat agafant unes formes molt i molt botides. I va arribar el dia que en Salvador va pensar que aquelles cuixes molsudes s'havien de convertir en pernils. I, per tant, calia portar-lo a l'escorxador. El problema va ser que quan el va voler treure de l'habitació, la pobra bèstia no passava per la porta. Però el que va intentar empentar el porc per veure si el podia fer passar
però tots els esforços varen ser en va. Així doncs, al pobre Salvador no li va quedar cap més remei que esfondrar la paret per poder alliberar i cruspir-se aquells lloms i aquells pernils que tant l'havien fet salivar. Un personatge, eh? És real? Sí. He dit, sí, sí, sí. He dit, m'ho van explicar. Jo aquestes coses em pregunto, van ser veritat o no? És a dir, el porc jo no el vaig veure, la casa havia estat. El dels frens també ho he explicat. No dubto que els veigués, l'invent dels frens, però jo havia entrat allà. L'escena aquesta no sé què real, però el personatge sí, i els invents que havia fet. I això, el porc m'ho havia explicat. Passa que aquestes coses són aquests personatges que... És com abans no hi havia, com que no hi havia la tele, que fessin programes de necessitats, anar explicant històries i tal, i no saps sí. Si tot era veritat o no era veritat. El ventilador segur. El de les gallines. El del ventilador segur que ho era, perquè això ho havia vist. El molí de vent no es movia, però... Sí. Ni en un huracà es movia allò, eh? Sí. Molt bo. Sí, però són escenes d'infantesa que... ara potser no existeixen perquè els nens estan hipervigilats i tal. Sí, sí. Abans, ostres, era allò, entrem a aquesta casa que està buida. I el misteri per què ens agrada tant sobre nosaltres? Perquè vaig pensar que era l'únic adult que ens fotia cas. Sí. Que certa manera, sí. Nosaltres li fèiem cas a ell i ell també. I ens deia coses i en canvi els adults ja van pel seu rotllo i els petits estan per allà jugant. I en canvi ell sí que ens feia cas i passeu, no sé què. Va. Personatge. És com aconseguir un espai d'aventura, no? Exacte. Sí. Quan... Sí. Tot aquest misteri, després que és com entrar en un submón, has vist, també, sí, no? Sí. És que... et semblava un magatzem, no? Però després ho fas més misteriós, més enigmàtic, no sé. I ara ho recordes també, tot molt més gran. O sigui, si tu ara vas a un escenari de quan eres petit, ostres, no era tan gran, però si no hi vas, potser el millor és no anar-hi. Sí. Ho recordes com una cosa que et marcava molt, no? Això em va passar fa poc amb les classes. Vaig anar a l'escola que havia estudiat jo, perquè el meu fill potser hi podia anar-hi, no? Però sí que són petites les classes. Sí. Perquè jo les recordava més grans, i clar, és que jo era més petit. Clar. Llavors tot ho veies més gran, és curiós. A vegades és millor quedar-se amb el record. Sí. Lament. Jo he volgut retratar també com una mica misteriós, però partint de la realitat d'un company de classe, però posant-hi també una mica de misteri. Vull dir que no és... llegir un conte que no és verídic al 100%, això ve una mica, però que té elements de la realitat i això és com una ficció, no? Es diu estat d'alerta. Així com actua l'atzar, així actua la por. Talment una sargantana nascuda d'una paret o una bestiola qualsevol amb qui et creues pels viaranys inhòspits dels afores del poble. Així us deia la por. Casa meu està situada a 100 metres de l'últim carrer del poble. Amb mi no hi viu ningú. Ja sóc gran, he envellit en solitud i en un estat d'alerta constant. El poble no em faig amb ningú de la meva edat. Els més afortunats deixaren de viure aquí durant els anys d'estudi a la capital. Els menys afavorits per les circumstàncies familiars decidiren, ells o algú altre per ells, anar a raure a un altre racó de la comarca. Al poble la gent no hi sol viure més de 30 anys. Alguns vells vilatans han fet córrer unes quantes llegendes rurals. Ja a l'escola, les cançons infantils o del currículum educatiu, apuntaven cap a aquesta direcció, la por. Una vegada jo dialogava amb un dels meus companys d'excursions sobre una visió enigmàtica que en èpoques diferents havíem contemplat. Una visió de doble espiral. En resum, era una imatge que més que terrorífica o inquietant destacava per la seva entitat, com us ho diria, d'obra inacabada. És a dir, de visió extensa i greu, confusa. El meu antic company la volgué definir com espiral de doble tall. M'explico. La fantasmagoria de la por era una mena d'aurèola gegant que sorgia, o es col·locava, vés a saber tu,
la part superior de l'única bèstia que tenies a prop, o en un radi de no més de 50 metres. L'aurèola creixia i creixia, hiperbòlica ella, i podia ser de diferents colors. Ell la veia de roig encès, en canvi jo de negre fosc. L'aurèola, com deia, augmentava de mida en pocs segons. Eren del tot visibles els anells que envoltaven l'halo principal. Simulaven una espiral llarguíssima. La part més bèstia de tot plegat és que de sobte i sense cap advertiment visual, les anelles de l'espiral tallaven el cap de la bèstia que suportava l'aurèola. Ell, el meu company, va poder ser testimoni de totes les aurèoles naixents d'aquestes contrades, fins l'última que s'esdevingué, i que és a la que em refereixo ara. El segon tall de l'aurèola es produïa al cap del meu company, i jo sóc l'únic que l'ha sobreviscut. Quina por! No us podeu imaginar, no ho he viscut exactament, no, però ho he literaturalitzat. Sí, sí, sí. He fet ficció d'un petit record, alguna imatge així una mica terrorífica, com una espiral que tallés el cap d'algú. Sí, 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 sí. Una bestiola que et trobés a prop. I la casa existia? No. Però en el conte, doncs, bé, existeix. Sí, sí. La por, de fet, també forma part de la història de joventut i, per tant, dels nostres records. I que les primeres experiències de la por són terrorífiques. Sí, de petits. Jo recordo que quan tancàvem el llum i havíem de dormir, si no tenies son, veies ombres. Sí, sí, sí. I era, a vegades era un abric. L'ombra d'un abric reflectida a la paret perquè entrava una mica de llum del menjador i espantava una mica. Aquells llocs sols i aquelles mantes anaven molt bé. Sí. Tapava fins a dalt. Jo l'altre dia pensava, això de la por a la foscor no és una cosa com atàvica, perquè estic segur que és una cosa d'ingravada als gens, perquè segur, tampoc no té un... No, objectivament no passa gaire res que pugui atacar-te a la foscor. Però sí, en canvi, hòstia, la tenim, t'inquieta. Estàs en... fa fosc, estàs en un lloc mica inhòspit i si no, si sí, estàs sí. Més com més a la guai, no? És... Sí. És com una herència dels nostres ancestres que la tenim gravada aquí al cervell, eh? En certa manera. Sí, sí. Sí. No sé què origen. Ho tenim tots integrada, sí. No? La por una mica forma part del nostre instint. Sí. Animal sí, sí, sí. I humà. I és cultural, també, en certa manera. Quan ens explicaven contes de por, no? Rondalles. Tant. Instruint amb la por. Suposo que quan neixes no l'hauries de tindre, però de seguida ja surten aquells contes de la bruixa o del llop. El cuidado, que cauràs. Sí. Si no expliquessis històries de por, no tindríem por, la foscor. No sé els animals si en tenen. Bueno, hi ha molts que estan en vigília. O sigui, que la nit no dormen, estan... El teu text parla de por? No. La veritat és que no. No, el text és bastant biogràfic. I bueno, de fet, és un recull de records, no? No tant de tan jove ni de tan infant, sinó ja d'adolescència bastant avançada. I és l'experiència que vaig tenir amb un grup de música i tot això, i ho vaig recollir, una primícia, no sé si algun dia sortirà el llibre o no, però de moment se m'ha fet un regal, la meva dona va fer una maqueta del llibre, vull dir, està acabat i tot plegat, però... Molt bé. Però bueno... I amb si estarem de sort, i abans del Sant Jordi, que és quan es ven més, segur que sí. Si més no, una altra edició, la faré. Perquè quedi una mica de record pels amics i per la gent que va viure una mica aquesta època. I bueno, havia pensat, bueno, d'entrada ara, mentre estàvem fent, no ho havia pensat, però d'entrada, el llibre comença amb un parell de cites, i una de les cites potser... i de veure una mica amb el que parlem. No parla de records, sinó de la memòria. Però és un fragment que vaig treure d'un text del John Steinbeck, d'un llibre molt divertit, que es diu Viatges amb el Charlie, amb el seu gos,
amb la furgoneta, que està, és molt recomanable, i en el qual diu, un fragment diu, la memòria és, en el millor dels casos, un dipòsit defectuós i deformat. Jo m'ha passat amb aquest llibre, perquè penses, bueno, parlaré de 30 anys enrere i te n'adones que molts records s'han esvaït, et quedes amb allò i acabes fent, sí que acaba sent una biografia, o... però de vegades està empaltada de ficció, perquè per conferir l'escena hi han coses que ja se t'escapen de la memòria, no? Per això vaig fer aquesta cita i, bueno, els records formen una mica part d'això. Si voleu us llegiré un trosset, bueno, un capítol del llibre que parla d'un dels grups que vaig estar, he estat amb diversos, però potser el que més se'ns va reconèixer, que eren els Cara de Fàstic. El capítol es titula La mala sombra d'un arbre. Els enfants terribles del rock català. Queden pocs instants per començar el concert de retrobament després de molts anys de silenci i per fer realitat el meu somni. Repetitiu, angoixant, pertorbador. Somio moltes vegades amb la reunificació del grup, en majúscules, de la meva enyorada joventut, els Cara de Fàstic. Avui, com que ja no es tracta d'una quimera, espero que no acabi malament com sempre que ho somio i alguna cosa o altra sol torçar-se. No he assajat prou, faig tard el concert, els companys no m'hi volen. El dimarts vàrem assajar i tot va anar molt bé, massa bé. Teníem el local per nosaltres, la clau i la barra, que varen buidar de cerveses. Som uns endollats de la Jascava. Només hi mancava una figura, en David, membre clau de la creació de la majoria de temes de Cara de Fàstic. Al seu lloc, tocarà el nostre company i germà de l'Arnau, en Marc Bernis. Arriba divendres, hem fet les proves de so i hem compartit unes birres. He sopat una hamburguesa amb la meva estimada dona, que ja frisa per veure el seu maridet tocar amb els seus vells, en B baixa, amics músics. La banda que ella no va poder veure mai, perquè en aquells temps no tenia ni 10 anys. Seguidament hem fet els cafès a la banda, amb la banda, que en aquesta ocasió, i per respectar l'antic projecte, doncs hi falta el David, ens fem dir Conjunt Moscardons, ja que la festa commemora l'aniversari de l'antic i desaparegut bar La Mosca de Fueroles, meca i punt de trobada nocturna dels grups del grup Pastigós. Després, uns whiskies, paraules, rialles i una mica de Maria. Tot va de pressa, massa. Sembla un Barça a Madrid. Arribem a la cava i el local està ple a vessar. Encara tinc temps per parlar amb alguna romeguera i demanar un altre whisky. Ara toca un bel venir, doble. Això em farà mal, penso, però me'n refio de la qualitat del producte. Sento els companys que pugen a l'escenari. Tot és molt fosc. Els he demanat si puc fer una presentació de la banda i faig tard com sempre. Vaig apartant cossos per obrir-me camí, la majoria de companys d'abans i d'ara. Pujo, el micròfon ja és meu. Amb el bel venir amb una mà, comença el discurs. Bona nit a tothom. M'agradaria presentar-vos al grup que tocarà ara. Presentar-nos amb una estrofa memorable que avui en dia encara té sentit, que encara és vigent. Érem uns visionaris. Atenció, silenci. La cava es queda muda, trec de l'estoig del baix la samarreta que fa 25 anys suava pels escenaris catalans. Davant el logo dels Cara de Fàstic, al darrere postula, però tan macarda. Me la poso. Em va estretota. El temps deixa rastres a totes les coses i a tothom. La mà me'n va a la butxaca del darrere dels pantalons. N'extrec el tovalló de paper de l'hamburgueseria on he sopat. El desplego. Prèviament hi he escrit unes estrofes del No queda cap lloc, entre algunes taques d'oli. No em refio de la memòria. Comença l'espectacle, llegeixo. Ara sé que menteixes, ara sé que dius mentides. Ets un polític de merda, ets un enganya famílies. Digue'm per què et ben vesteixes, tot per dir quatre parides. Si ets un polític de merda, copa puri i sabatilles. Ets un enganya famílies. No queda cap lloc per anar a fumar-se un porro. I Cara de Fàstic. Entre crits i xiulets comença el concert. Fem un lapsus. Qui era Cara de Fàstic? D'on veníem?
Carla Fàstic va néixer després d'una mutació del grup de Superàvit, que formaven en David Vila, en Woody, en Xef Vila i l'Arnau Bernis. Segueixo, potser, perquè si no es farà massa llarg, eh? Quan els escoltava en algun assaig, jo, quan encara no formava part d'aquest grup, percebia una sensació estranya. M'encantava el que feien els meus amics. I a la vegada tenia una certa enveja, sana, en veure'ls xalar. M'imaginava tocar amb ells, però no creia que mai arribés a formar part del grup. Érem de bandes diferents que alternàvem diferents ambients, diferents maneres de fer. Jo, però, desitjava posseir aquella llibertat que els veia exhalar, tant artísticament com en la seva actitud davant de la vida. Despreocupats pel futur, només els importava tirar endavant el projecte i fer-lo arribar al màxim de gent possible. No hi havia cap problema per quedar-se per assajar o per trobar dades per als concerts. Es dedicaven en cos i ànima al futur com a Carles, mostrant aires de professionalitat d'artista. Continuarem més endavant, perquè són apunts biogràfics. I us relataré una escena verídica que va estar molt bé. Era un dissabte al dematí que esmorzava amb els meus pares, que m'havien perdut de vista durant 2 dies. Mentre els explicava els fets, entre il·lusió i cansament, esperava l'arribada de la furga per recollir-me. El camí seria llarg i un xòfer ens acompanyaria. Jo, amb 19 anys, encara era un mamelló per als meus congèneres. De sobte sonà el timbre de casa i la meva mare es va alçar per obrir la porta. A la cortina de les vidrieres que donaven al carrer s'hi dibuixava una ombra dantesca, l'ombra d'en Woody, pentinat per l'ocasió. Quan va obrir la porta, la Tresina va certificar que es tractava d'un noi amb cresta punky, encolada artísticament d'un pam i mig d'alçada, i que més aviat semblava el casc d'un centurió romà pels de Setmana Santa. Immediatament, d'una revolada, va tancar la porta i amb els ulls que li sortien d'òrbita em va comentar: "Suposo que no són aquests amb qui tocaràs avui, oi?" I, per acabar, i no em vull fer més llarg, us explico el final del concert de que vàrem fer, de recordatori de la sala La Mosca de Fogueroles. S'ha acabat la nostra actuació, també el meu whisky Belvany. Després de rebre múltiples felicitacions, em trobo amb la Mireia, en Xef i l'Eva, i la fem petar al racó dels sofàs de la cava. Jo estic dret. Crec que sí, m'assec. No hi haurà qui m'aixequi. Desconnecto de la conversa. Perplex, veig aparèixer un paquistanès i aconsegueix, a base d'insistir, vendre'ns un parell de roses. Una per cada parella. Del tot surrealista. Ja fa estona que estic fora de mi mateix. Estic lluitant contra un mar de fons. No sé què m'ha fet mal. El Belvany? El vi del sopar? O potser els nervis de tot plegat, com diria un bon metge de capçalera. El cas és que he de fugir corrents del local per buidar-me la Rambla dels Montcada. El vàter està ocupat. Això sí, el vòmit és històric. No ho estampo tot a la muralla del segle XII del Portalet, entre amigues i amics que prenen la fresca. No podia ser un final més fastigós. S'escau altre cop amb el nom del grup. Cara de fàstic. Quina manera d'acabar la nit. Aquella nit tan esperada. En cap dels meus somnis hagués pogut escriure-ho millor. Molt bé. És un passat present. Però, bueno, és això. Són records de quan era jove i que quan els rememores passats uns 20 anys, potser, doncs, bueno, t'adones que t'has fet gran, no? I que et passen coses que no et passaven de jove, per dir-ho manera. Però el grup Cardafàstic sou història viva de la ciutat de Sitges. Sí, mític. Sí. Vam ser un grup, clar, en el seu moment estava una mica... En el seu moment, per dir-ho manera, potser se'ns va donar una mica l'esquena, en el sentit de perquè també nosaltres érem crítics amb la ciutat de Vic, que no tenia res a veure amb la que és ara. Eres Vic preuniversitari, si cridaves el casc antic,
se't feien, et venien els municipals i ja podies córrer, no hi havia bars, no es deixava obrir res de cap sentit. Ciutat dels Sants. I, esclar, nosaltres criticàvem una mica aquesta situació. Però, bueno, la creativitat i tot plegat va ser el que ens va fer aflorar una mica, almenys, en aquella època. Dos discos van ser el fruit. Vull dir que... Molt bé. Va ser un molt bon fruit, eh? Sí, sí, també intentàvem de ser autèntic i no caure amb els paràmetres, imparàvem molt el rock català del moment, no? I de no seguir les línies exitoses d'alguns grups, sinó de fer la música que ens agrada, bueno, que ens sortia de dins, però... Sí, ha canviat molt, Vic, eh? Sí, sí, sí. I tant, i tant. Però bueno, tot això que has llegit, sí, podria ser molt actual, eh? Sí, també, també. Jo penso que el meu relat i el teu, el meu sí que és antic, el teu és molt més actual, cap eh? Aquí, sí, sí. No, de fet, en aquest capítol he explicat això, no? Una mica el retrobament de la banda uns 20 anys més o menys després de desfer-nos, que va ser el primer retrobament, i les sensacions que van tenir allà. I en David no va aparèixer. I en David no va aparèixer. Doncs Joan, moltes gràcies pel testimoni del Cardafàstic. Sí. Tots vosaltres, Carles, Xevi, Joan, Teresa, i a tots vosaltres per seguir el nostre escamot, el programa número 3, i fins aviat. A reveure. Molt bé. Sí, thank you.